És un poema, no sé si és un dels pocs poemes d'amor que he escrit en la meva vida. Perquè una de les coses que em deixa molt perplex és precisament l'amor. L'amor, la mort, el temps i les gilipolleces diàries és el que més em deixa perplex. Diu, he escrit poemes d'amor a les coses. He escrit llarguíssims poemes a les absències. He escrit poemes a l'enfonsament d'Occident i a les èpiques ereccions de les més immenses torres de Babel. He escrit versos tristos a la primavera, burlescos versos a les carns tristes, poemes llargs a les coses efímeres, lents poemes a la velocitat futurista, poemes barrocs a la més passada pedra, poemes densíssims a qualsevol de les coses que pesen, poemes de vida per a tu que t'has mort, i poemes fúnebres al meu fill tan ple de vida.